y efectivament molt contents de donar continuïtat a una fundació, el Cercle d'Infraestructures, que pretén precisament donar l'impuls i posar en valor el que són elements de progrés, les infraestructures. El Port de Barcelona encarna com poques aquestes infraestructures que són capaces de generar producte interior brut, de generar riquesa, de generar llocs de treball i, per tant, ara que sembla que per fi superem la pandèmia, doncs jo crec que és un moment oportuníssim perquè ens tornem a alinear tots, institucions, administracions, empreses, per fer la remuntada. Bé, efectivament, sempre hi ha serrells per completar, el port ho encarna molt bé, els històrics reivindicats accessos ferroviaris al port en són una bona mostra. També és veritat que s'ha fet un esforç molt gran, que en aquests moments som molt competitius, i ara segurament el gran repte és el de la seva sostenibilitat, tant econòmica com ambiental. Estem en processos molt ambiciosos d'electrificació, s'ha explicat a la conferència per part del president del port, i això exigirà doncs, contenir el preu de la factura elèctrica i seguir creient que realment hi ha alguns modes de transport, com són els ferroviaris, que segurament són molt més competitius i eficients que d'altres. Bé, doncs que efectivament el futur es diu electrificació i el futur es diu mode de transport ferroviari vinculat al transport de mercaderies. Crec que en aquests moments algunes de les decisions que s'han pres, per exemple, alliberant peatges a les autopistes, han estat trets al peu, perquè de nou els costos s'han distorsionat i de nou torna a ser més competitiu pujar-te a cavall d'un camió de gasoll, no? Que no tornar a apostar pel transport per ferrocarril. Ho hem de revertir, perquè Europa i el món ens exigeix poca petjada de carboni i ens exigeix en definitiva compromís ambiental compatible amb el progrés econòmic. Bé, el que és segur és que el medi ambient té un valor en si. Hi ha governs que l'organitzen i el distribueixen de forma transversal i històricament el govern de Catalunya havien volgut sempre que el que fos territori també fos sostenibilitat, perquè són dues paraules complementàries i inseparables. Espero que sempre en la prioritat del govern de torn de cada circumstància el medi ambient, les qüestions ambientals siguin prioritàries. Bé, segur que tot el que sigui alineació de les institucions, de les empreses, del món acadèmic, doncs serà una història d'èxit, no? Perquè és del moment de la gestió, de la salut i de la feina. Jo crec que ara ens hem d'alinear tots amb iniciatives com aquestes i tot el que sigui pactar alineació de tots, jo crec que revertirà en benefici dels ciutadans. Doncs posar en valor el que és la infraestructura avançada del segle XXI al servei del creixement econòmic sostenible.